Interrompo aquest sketch per demanar perdó, per què era? Per aquella borrada que va dir. Ja, però quina exactament? Perquè n'he dit unes quantes. Sí, que va criticar Junts. Pots concretar més? Sí, que va rajar de Puigdemont. Ah, una altra pista. Que es va passar a tres pobles? Ah, d'acord, sí, això de James Bond de Mercadillo... No, allò altre. Lo de les 155 monedes de plata? No, tampoc. La que va dir ahir... Ja, però és que el dia té moltes hores. Que li va dir tarat. Ah, vale, d'acord. Perdó, perquè a vegades dic coses que se m'obliden, com allò dels 18 mesos a Madrid. Doncs això. Perdó.